Això és el que es vol començar a fer des de ja en el cas del Sunrise, el mercant que tinc al meu darrere. Després del fracàs de la primera maniobra de reflotament, Capitania Marítima ha acceptat el pla alternatiu de l'Armador, que consisteix bàsicament en el que acabeu de comentar, en dragar el fons marí i en construir una mena de canal artificial, una espècie de corredor a partir del qual es puga arrossegar a poc el mercant mar endins. Demà es coneixerà l'empresa que durà a terme estos treballs i que possiblement es prolongaran un mínim de 10 a 15 dies. A l'altre mercant embarrancat, el Celia està treballant tota la jornada una mini draga que ha estat netejant sobretot la part de la popa per tal de netejar l'arena de l'Helix. Hem de dir-los que aquests treballs ja han parat a hores d'ara a l'espera que s'acoste una draga de més grans dimensions que ve de Cádiz, que possiblement aplegarà al Saler diumenge de nit i començarà a treballar dilluns. Esta draga evacua més quantitat d'arena i a més velocitat i per tant s'espera que accelere els treballs de desembarrancament, per tal que puga ja passar a l'acció el remolcador que hi ha al fons i que serà l'encarregat d'endereçar este mercant.